La presentació l'hem fet en PowerPoint, en PDF, tant és avui així. Aleshores, el Quim i jo som els socis de l'Animation Lobby i us venim a explicar els projectes que hem fet des d'Animation en el sector formatiu, tant per jovenets com per adults. I després us posarem un petit vídeo del projecte del que estem ara mateix, que és un tema de formació sociosanitària que estem fent conjuntament amb la Fundació Hospital de Puigcerdà i que és un programa d'escenaris pràctics que penso o pensem que es poden perfectament traslladar en els graus mitjans o superiors de formatius de cicle superior de sociosanitari, per exemple. Aleshores, no és igual. Bueno, això va començar el 2019, quan ens vam conèixer el Quim i jo. Quim és un especialista en temes de realitat virtual i de disseny 3D, videojocs, etc. I aleshores, quan ens vam conèixer, vam venir a dir aviam com podríem utilitzar els seus coneixements amb això. I la primera cosa que vam fer va ser aconseguir un projecte de renovació de materials didàctics per la Fundació XI, del cardiòleg Valentí Fuster. Això, com sabeu, la fundació aquesta es dedica, diguem-ne, a ensenyar en els crios petitets com tenir una vida saludable per intentar evitar l'obesitat infantil que més endavant generarà problemes cardiovasculars. Aleshores, dins d'aquest projecte havíem de fer una renovació d'uns contes per crios petitets d'etapa infantil i vam utilitzar uns personatges que veieu aquí. Era un format així una mica com si fos un Pocoyo. Hi havia 8 contes i els temes que es tractaven eren temes d'alimentació, d'emocions i d'exercici físic, bàsicament. Perquè la idea és que els crios petitets no estiguessin tot el dia enganxats en videojocs. Aleshores, com veieu aquí, vam fer els contes, vam fer unes coreografies també, que els petits implementarien en els seus centres. Això és un projecte que es va dur a terme en 250 escoles. Aquí a Catalunya hi havia Cardona, que és d'on és el doctor, i també Mataró, però es va utilitzar a escoles de Madrid i Galícia, i ara, diguem-ne, s'ha expandit a Mèxic, i a Brasil, i no sé si al Bronx de Nova York també, o sigui, és una cosa que va agafant recorregut, i ara estan en el procés de renovar els materials de l'etapa de primària, que fan per cursos, on també participarem. Inclús vam fer aquestes figuretes, que era aquest el personatge principal, el cardio, perquè les escoles, algunes d'elles van tenir uns premis i bueno, se'ls donava la figureta i tal. Aquest va ser el nostre primer. Després vam fer també això ja és més formació d'adults, amb l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, on es formen Mossos d'Esquadra i les policies locals. I aquí el que vam fer va ser juntament amb els professors de 3 assignatures, que eren accident, trànsit i policia d'iniciativa, vam fer uns escenaris on els alumnes de l'escola, posant-se les ulleres virtuals, havien de fer el protocol d'un accident, d'una inspecció de discoteca i d'un problema de trànsit on hi havia també un tema d'alcoholèmia. Aleshores, van participar-hi, no sé si eren 1.300 policies del curs bàsic, i que crec que van ser a prop de 10.000 hores, més o menys, d'utilització. I cada escenari, us podeu imaginar que té entre 30 i 40 diferents ítems que han d'anar fent en un ordre correcte. Però era bastant sorprenent quan ho van començar a fer, perquè una cosa tan bàsica com és posar-se l'armilla reflectora abans de baixar del cotxe, doncs això, per exemple, s'ho saltaven molts d'ells, no? Aleshores, l'objectiu era, a base de fer la pràctica, i es veia clarament com la curva d'aprenentatge passava de resultats molt, molt baixos a anar millorant, perquè a base de fer intent darrere intent i veure els seus resultats a l'acabar els intents, doncs anaven corregint el que no feien bé. Sense ser guiats, eh? Vull dir, era una cosa que la feien pel seu compte. I aleshores, en acabat de les pràctiques, els hi van fer uns qüestionaris anònims que van respondre a prop de 700 persones on deien les seves suggerències per fer-ho encara més didàctic i tal.
Però bueno, el resultat jo crec que va ser molt positiu i ara estem una altra vegada intentant, diguem-ne, introduir això a altres policies de l'estat espanyol. Després, el 22 vam fer aquest, estem fent encara aquest projecte amb la Fundació Princesa de Girona. Això és un tema, ells tenen un programa que es diu Generació Docent, on professors joves, diguem-ne, que han fet la carrera de magisteri, que són professora, per educació primària, són enviats a diferents escoles a nivell espanyol, escoles rurals. I aleshores els hi vam fer, doncs estem fent un projecte per formar-los en tema emocional. Aleshores els hi hem fet uns escenaris en base a les emocions de la por i de la, també de l'alegria i també de la tristor, on els sometem amb ells en un escenari perquè es desenvolupin sota aquesta diguem-ne, emoció i després puguin traslladar-ho a les seves aules. Això és un projecte llarg i que continuem desenvolupant. I perquè us feu una idea, en el cas de l'escenari de la por vam fer una escena on hi havia el professor jove que s'enfrontava amb una sala on hi havia tot el director, els directors i els caps d'àrea de la assignatura que feien o de l'escola, i aleshores havien d'explicar com transformar una situació de violència que havien viscut a l'escola, i quan feien l'explicació rebien interrupcions per part dels membres de l'aula per, diguem-ne, posar-los en una situació de tensió, unes interrupcions on el profe podia parar la seva explicació, sortir, utilitzar unes eines motivadores per treure's la por escènica i tornar a l'aula, tornar a rebatre amb el personal de l'escola les seves idees. I passo aquí davant, que és la que us volem comentar avui, que és la que estem fent amb la Fundació Hospital de Puigcerdà. I això és, la Fundació s'encarrega també de la residència de les terceres edats, de la Cerdanya. I aleshores tenen, no sé, 80 treballadors, més o menys, que s'encarreguen de la gent gran, i els hi hem fet unes escenes pràctiques perquè puguin practicar en realitat virtual o en format WebGL, que és utilitzant l'ordinador, òbviament. I els hem fet tres escenaris, són higiene, alimentació i caigudes i contencions, on, tot i que aquesta gent ja fa temps que treballen a la residència i tenen la seva manera de fer, a vegades no segueixen bé el protocol. I aleshores, juntament amb els formadors estrictes de com s'han de fer les escenes, doncs els sometem a que facin les pràctiques. I torna a ser curiós veure quan s'enfrenten, quan tenen que confrontar una escena de fer la higiene d'una persona que està invitada, per exemple, com no segueixen el protocol que haurien de seguir, que inclou des de mirar la fitxa per veure quines anotacions ha fet el sociosanitari que ha atès a la persona de la nit anterior, fins a acabar i deixar ells la mateixa anotació que han hagut de fer durant la seva intervenció. Però bé, ara farem un vídeo on podreu veure més o menys el funcionament d'això, com va. Bien, la primera práctica que mostramos es esta de caída de emergencia, en la que tenemos que interactuar con el residente, vemos que no tiene pulso y hacemos una llamada a enfermería y todo el protocolo que hacemos dentro de lo que sería una escena de estas características. Posicionar el RPC, iniciar la RPC y de alguna manera todo lo que podríamos ver dentro de una escena similar. Servicios de emergencia llegan, nosotros interactuamos con ellos. Y luego limpiamos la habitación en el caso pues, que haya objetos por el medio. En el caso de una de higiene, en este caso es de dependencia, pues interactuamos con el residente también y hacemos todo lo que sería preciso para una higiene en cama.
sobre todo importante, ir a la ficha para poder visualizar y hacer las consultas pertinentes de todo lo que ha pasado el día anterior y luego agregaríamos todo lo que vemos en el día de hoy. Aquí, por ejemplo, vemos una de las partes que es escoger todos los objetos que necesitaremos para hacer la higiene. Cerramos las puertas para la privacidad. Hablamos con los familiares para que abandonen la sala y nos permitan la privacidad, al mismo tiempo que cerramos cortinas. Subimos temperatura también. Nos limpiamos las manos. Nos ponemos guantes, acciones claras que haríamos en una residencia. Y usamos los diferentes objetos. Com veieu, surten unes mans aquí que són, diguem-ne, la utilització de la realitat virtual. Com això ho fan, com això ho fan també des de casa, amb els seus ordinadors, mitjançant WebGL, hi ha coses que no poden fer. Per tant, utilitzem això de cliquejar en els menús. Però en l'escenari en virtual, les mans agafen, toquen, etc. No sé per què ha canviat això sense tocar res. Sacamos los pañales, subimos la cama para empezar con la limpieza de la cara. Y aprovechamos para limpiar los dientes. Utilizamos todas las esponjas, toallas necesarias con el protocolo que determina la residencia. Com veieu, això és complex, és tot un protocol de passos complex. Giramos al residente para terminar de realizar la higiene y hemos visto, por ejemplo, que tiene una irritación en el glutis. Esto lo tendremos que registrar, o sea que luego esto terminó siendo una úlcera y, por lo tanto, para el siguiente turno que tenga pues la precaución y si la cosa evoluciona, tengamos que hacer las cosas pertinentes. Acciones como poner el desodorante, cambiar la cama, la ropa de la cama, poner pañales limpios, volver a poner el pijama, peinar. Algunas acciones random que aparecen, como limpiar los suelos. Y tenemos otra escena, la de alimentación oral, en la que también interactuamos con los residentes, que damos de comer. Aquí también, pues muy importante el hecho de registrar o ver la ficha, porque a lo mejor es un residente que tiene alguna alergia o alguna intolerancia, entonces, sobre todo alergias. Más información a la hora de dar el menú, que no conlleve riesgo. Bé, bueno, ja veieu que és, diguem-ne, tota la pràctica i tots els passos que hem de fer. L'objectiu d'això, sobretot, és que interioritzin els processos i els protocols. I els acaben interioritzant després de practicar-ho vegada darrere de vegada. Llavors es veu la curva d'aprenentatge clarament. Llavors això creiem que és una eina que també es pot introduir en tema de centres de secundària. L'Institut de Puigcerdà participarà en això
amb els seus alumnes i ja us posarem en unes jornades en novembre. Però bueno, és part d'un aprenentatge pràctic, diguem-ne, de grau mitjà o superior. Moltes gràcies, José Luis i Quim. I ara estem esperant l'Isidro, que ha de venir a fer l'última ponència d'aquest bloc, Intel·ligència Artificial aplicada a les aules, vincles amb realitats digitals. Mentre es prepara, aprofito per comentar una mica el funcionament dels tallers de la tarda.